Bé, molt bon dia. En primer lloc, moltíssimes gràcies als mitjans de comunicació, tots vosaltres que sou aquí, per assistir en aquesta roda de premsa. També als companys de treball, regidors i persones que m'estimen i que avui m'acompanyen. Tot i que no és gens habitual a mi, llegiré un comunicat per evitar deixar-me en res de les moltes coses que vull dir. Us he convocat per anunciar-vos que he decidit no tornar-me a presentar a les properes eleccions municipals de 2019. Aquesta és una decisió que he pres de manera molt meditada, porto ja un temps amb aquesta idea al cap i penso que ara és el moment més adequat de fer el pas i de dir-ho públicament. El motiu és molt senzill i fàcil d'entendre, i és que no sóc feliç en la política. No sóc feliç i, per tant, ja no puc aportar aquell entusiasme que es representa en aquest potet que vam presentar el 2011 a la campanya electoral de les municipals, un pot carregat d'entusiasme i que ara està buit. Per respecte a tots vosaltres, als mitjans de comunicació, als ciutadans que hi tinguin algun interès i també per respecte a mi mateix, seguiré sent fidel a la meva manera de ser i expressaré els meus sentiments. I per tant, allò que m'ha portat aquesta infelicitat. També normalment això m'ha portat problemes, però políticament correcte no és el meu camí. Senzillament dic el que sento i el que expreso i si després això a algú no agrada, doncs ho haurà d'acceptar com jo he hagut d'acceptar moltíssimes coses. Per tant, l'únic ànim que tinc en aquesta roda de premsa és ser honest a mi mateix, transparent i sincer. En primer lloc, faré referència a la política municipal i a l'alcaldia de Cervera. Cervera és una ciutat molt complexa i en el primer mandat em va tocar viure situacions extremadament dures a nivell personal, amb una oposició política i d'una part de la ciutadania que m'atreviria a dir fins i tot en molts moments inhumana. Tot per atrevir-me a afrontar projectes que eren un tabú a la ciutat de Cervera. En aquest segon mandat tenim un consistori amb fins a 8 partits polítics diferents de només 13 regidors. 13 regidors, 8 partits polítics diferents. Això és dificilíssim de gestionar, suposo que tothom entén, i suposa un desgast personal molt gran. M'he buidat absolutament per Cervera i ho he donat tot, fins al límit. Límit vol dir quan t'afecta fins i tot a la salut. Sacrificant vida personal, família, amics i empresa. I ho he fet perquè així ho he decidit. No m'ha obligat ningú, només la meva estima a la ciutat de Cervera. A canvi, he rebut crítiques continuades en escrits de premsa, xarxes socials, pel carrer, sovint en crueltat, he rebut anònims, he patit escarni en actes públics, he estat difamat, he estat injuriat, he rebut escridassades, insults, amenaces, fins i tot de mort. He hagut d'estar protegit 2 vegades amb ordres judicials d'allunyament per amenaces rebudes, m'han ratllat el cotxe i m'han fet pintades. A Cervera hi ha gent que ha deixat de saludar-me i em mira amb indissimulat menyspreu. Hi ha gent que això no li dona cap importància, però jo sí. Penso que no som encara una societat madura en l'agraïment i en la generositat per la feina feta, ni en les formes de l'hora de fer la crítica. Ser alcalde de Cervera vol dir gestionar 10 milions d'euros anuals, dirigir prop d'un centenar de persones, prendre decisions que afecten a prop de 10.000 persones, tractar amb 150 entitats, amb interessos i sensibilitats molt diverses. Ser alcalde, a part de tot això, vol dir assumir unes responsabilitats enormes, amb la signatura de milers de documents. I aquestes signatures i les pròpies decisions polítiques et poden portar conseqüències importants i greus, com és en el meu cas estar investigat per Fiscalia pel referèndum de l'1 d'octubre. Mai he especulat a l'hora de prendre decisions. He estat valent en afrontar projectes que suposaven generar oposició sovint marcada per un excessiu conservadorisme, fins i tot per maneres de fer caciquils. M'he enfrontat als cacics de Cervera, als poders fàctics de la ciutat, als que ni fan ni deixen fer, a la gent d'Unió Democràtica de Catalunya. M'he enfrontat a la gent més rància i conservadora del meu partit, a la Casa Reial Espanyola, a l'Església més tancada i he desafiat a l'Estat espanyol i al feixisme. Sempre he dit el que he pensat, sense tacticismes, a la paeria, a les xarxes socials i en el si del meu partit, i no tothom pot dir el mateix. D'això em sento especialment orgullós, però ha suposat tenir molts mals de cap i un desgast personal que només jo i les persones del meu entorn coneixen. Tot i això em sento orgullós d'haver assolit els reptes més importants i grans que m'havia marcat com a paent cap. S'ha fet una transformació històrica de la ciutat, s'han millorat carrers, places i jardins, s'ha aprovat un POUM que els cacics em van advertir que no me'n sortiria. S'han facilitat inversions milionàries que han millorat la ciutat i han creat llocs de treball reduint l'atur a la meitat. S'han sanejat les arques municipals reduint el deute també gairebé a la meitat.
es paga a proveïdors a 30 dies quan em vaig trobar una paeria que pagava a més de 100. S'ha recuperat l'entrada de la carretera de Guissona, capital cultural de Catalunya, el 2019. Hem estat ciutat gegantera, Vila del Llibre. S'ha impulsat com mai l'Aquelarre. Hem rebut reconeixements de prestigi a la millor gestió pública. Això també ha passat desapercebut. Hem rebut reconeixements pel pla de paisatge o per la gestió amb responsabilitat social. S'ha potenciat la participació ciutadana, encara que alguns no hi estiguin d'acord, i s'ha potenciat com mai. Hem estat la primera ciutat cardioprotegida de Lleida i un llarguíssim etcètera, gràcies a la feina feta amb un equip excel·lent també de regidors, tant en aquest mandat com en el passat. Però això suposa un desgast molt gran. I tot això no es pot fer per diners, i aquest també és un tema que volia posar sobre la taula. És la feina més mal pagada que he fet mai a la meva vida i segurament que mai faré. Si volem gent preparada que es dediqui el seu temps i les seves capacitats pels municipis, s'ha de fer una transformació absoluta amb aquest sistema que existeix actualment. Poca gent trobarem que vulgui dedicar la seva vida a treballar pels municipis amb lo mal que s'està, mal pagat que s'està en aquests moments. Però hi ha un altre fet que és absolutament clau en la meva decisió. I aquest és veure que el meu sostre polític és l'alcaldia, tot i les reiterades promeses de confiar-me responsabilitats de país. Ser paio en cap de Cervera ha estat i és un honor extraordinari, però és també legítim tenir reptes com ara treballar pel teu país des del Parlament de Catalunya. Aquest repte i il·lusió personal l'han conegut de primera mà els diversos responsables de la direcció del meu partit, amb els que he coincidit. I la resposta ha estat sempre que es confiava en mi per aquesta responsabilitat, per mèrits i per capacitats. Però una vegada i una altra he vist com les promeses no es complien i m'ha tocat acceptar aquesta realitat, i és que l'alcaldia és el meu sostre polític. Moltíssimes vegades m'he sentit sol, completament sol. He trobat a faltar massa sovint l'escalf de la gent, no m'he sentit amb prou suport, segurament perquè sóc molt exigent, i penso que la feina feta aquests anys hauria de rebre major suport del que he tingut. Quan en els diferents àmbits de la política en el que estàs i lluites, que és el municipal, el comarcal, el provincial i el nacional, no et sents amb prou suport, el millor és acceptar la realitat i deixar-ho. No m'he sentit mai prou valorat i aquesta és per mi una realitat. La meritocràcia no sempre es posa en valor en política, i adonar-me d'això a aquestes alçades posa en evidència també la meva ingenuïtat, cosa que he d'admetre com a autocrítica. Aquestes són les regles del joc, o una part d'aquestes regles del joc, i per tant, si vols seguir en política, les has d'acceptar. No és el meu cas, i per tant, prefereixo no jugar. Jo entenc la política com una dedicació honesta a treballar pels ciutadans, i porto gastada massa energia en enfrontaments que no sumen. Cansa moltíssim la mediocritat. Cansa moltíssim haver de tenir tanta oposició en tot, absolutament tot el que fas, entre els ciutadans, entre les entitats, entre els partits de l'oposició, a dins del teu propi partit, a la comarca, a la província, a nivell nacional. Per tant, espero de tot cor, per l'estima que tinc a Cervera, que el meu successor, el proper alcalde, sigui del partit que sigui, tingui molta més ajuda i suport del que he tingut jo. De fet, ja a l'anterior campanya electoral vaig demanar a la gent que, si fos qui fos l'alcalde, l'ajudessin. Resulta que em va tocar a mi ser alcalde i jo no m'he sentit... No m'he sentit ajudat. Espero que el següent alcalde sí que s'hi senti. Demano també respecte a la meva decisió. Segurament he dit coses que no agradaran, però jo fa més de 6 anys que he d'acceptar coses que no m'agraden i m'ho tinc que menjar. Tinc que acceptar les crítiques i per tant demano també que s'accepti el que jo pugui dir encara que no agradi. Un prec també als dirigents de tots els partits, absolutament de tots els partits. I és que es tingui més en compte la Segarra. Que es tingui més en compte la Segarra, perquè si no és així, no ens tocarà cap més remei que lluitar per anar a la vegueria de la Catalunya Central. Si tinc salut, seguiré al fòrum de l'alcaldia fins al juny del 2019. Haurà estat una experiència fantàstica de creixement personal que no em penedeixo haver viscut. M'emporto l'haver conegut persones fantàstiques, polítics molt honestos, la grandíssima majoria, dignes i disposats a servir la gent. He conegut treballadors fantàstics amb els que m'emportaria amb els ulls tancats per fer equip en qualsevol dels meus projectes personals de futur en què pogués participar. He conegut ciutadans exemplars, he conegut gent que m'han ajudat en moments molt difícils, grans persones que tot ho posen fàcil.
a totes aquestes persones i als que han intentat que la meva feina fos també més agradable i fàcil, moltíssimes gràcies. I gràcies a tots. Aquest és el comunicat que volia fer i que des d'aquí premsa l'Ani us enviarà d'aquí una estona a tots vosaltres i que penjaré doncs, a la web i a les xarxes i a tot arreu. Això és el que volia dir i bé, si teniu alguna pregunta o alguna cosa que vulgueu que aclareixi, doncs...